Mou ençat el Nadal dissabte amb una fira amb productes de la terra, artesania i decoració. Al centre de la ciutat ja s'han instal·lat les parades que romandran obertes fins dia 8 de desembre. L'Ajuntament de Mou ha organitzat un programa pensant en els més petits i perquè gaudeixin de les activitats en família. Destaquen dos concerts d'orga per al públic infantil, cinema i la pista de gel, que enguany es trasllada al claustre del Carme. El cant de la Sibil·la per a un públic major canvia de data. Atenció, serà dia 17 a l'església de Santa Maria en comptes del 23 de desembre.